La volta al món a peu. Dia 105. Està tot com si hagués plogut tota la nit, tu. I no, és de la humitat, Ja a la nit ja començava a fer humitat. Bé, és normal. Preciosa sortida del sol. Avui encara no he recollit. Encara he de fer el cafè i tot. Em queda poca aigua. Mira, només em queda això. Però bueno, suficient, jo crec, per fer el cafè. Nit tranquil·la, amb els cotxes de fons, algun gos, com sempre, i seguim avançant. A veure si avui el Bani ens dona uns paisatges una mica més bonics que els últims dies. Agafeu una drecera ara per evitar entrar al poble, a la ciutat que hi ha. El que passa és que no tinc aigua i diràs, Enric, com és que se t'ha acabat l'aigua si la vas comprar ahir i què passa, beus un litre a la nit? No, però faig puré. Em faig puré de patates i el puré necessita bastanta aigua per hidratar-se. Bueno, alternativa, allà hi ha una gasolinera que té un minimarket i cafè bar, doncs aprofito. Acompanyeu-me a creuar aquesta autopista de 4 carrils a les 8 menys quart d'un dissabte. A veure, ara. Vinga. 2 primers carrils i els altres 2 també. Pim-pam, tu. Fet. Bé, no tenen cafè. Ni venen aigua ni res, però hi ha una aixeta i la faré servir amb el filtre, evidentment. Serà suficient. Estic una drecera, la ruta proposava anar per allà i després venir per aquesta carretera d'aquí. Aquí va més recte. Aquí hi ha un riu, d'acord, que s'ha de passar per aquest pont obligatòriament. Llavors aquí no puc pujar, però allà hi ha un talús, o dono la volta sencera i pujo per allà i així, o pujo per aquest talús i tal. Es veu que dic molt, lo de tal. Clar, just després del talús hi ha la via del tren. Clar, la via del tren, una mica delicat. Però jo no sé si va aquest tren, perquè realment no he vist cap tren en aquest país. M'ha tranquil·litzat veure gent caminant pel pont i veig que algú ja havia fet una pujada peatonal al talús. Aquí hi ha un mercat ambulant gegantí, però gegantí, La gent aquí, amb gallines a les mans. Bueno, a veure, el mercat és un mercat normal, Molt bé, ara sí que ens desviem de la carretera principal i anem per una mica un camí secundari. Mira, a l'altra banda del pont m'he comprat aquestes nous. Hi havia una parada de fruita i tal, també he comprat un plàtan. Totes aquestes nous per 2,5 euros. Què en penseu? Jo crec que està bastant bé, tenint en compte els preus que he estat veient aquests últims dies als supermercats dels fruits secs són increïbles. Catalunya també crec que ha pujat molt. Bueno, està bé, és una font de fibra i totes aquestes coses bones, no? Percendetie. Sí, eren cabretes, No sé si hi ha cabretes o ovelles, crec que eren cabretes. Bueno, això és millor, no? A mi m'agrada més per aquí, tu. Es veu les muntanyes, es veu més verd, fa una mica d'olor. Olor a, com es diu això, ensulfatar? O sigui, quan fiquen als camps, li fiquen l'adob de la tal. Sí, fa una mica d'olor, però bé. Ciao. Bueno, hi havia aquí un bar que no estava ni al Mapi ni al Google Maps. No estava res, hi havia 4 homes prenent un cafè i dic, home, doncs entro. I he fet el cafè
He carregat, no tenia llet, com a l'altre, he carregat la bateria, que està molt bé, i he anat al lavabo. He entrat al lavabo i bueno, veig que hi ha poquíssim paper. Ostres, tu. Però ho he aconseguit. He anat apurant i tot bé, tot bé. He de dir que jo sento que no estic menjant gaire bé aquí a Albània, però vaig al lavabo cada dia i alguns dies fins i tot vaig 2 vegades. De dia, o sigui, del matí i a la tarda. Això és bona senyal, no? Algun metge de la panxa a la sala. Bé, també els he intentat preguntar si hi havia algun lloc per dinar més endavant, que vaig en direcció a Berat. Arribaré demà a Berat. Com estàs? Përshëndetje, po ec drejt Beratit. A ka ndonjë vend për të ngrënë drekë më vonë? Sì. C'è qualcun posto da mangiare per dopo, più avanti? Sì. Qualcun ristorante o così? Sì, vai. C'è? Vai, dritto. Dritto? Ok. No sé, jo crec que m'han dit sí, però m'han donat el sí del boig, saps? No crec que s'hagin entrat massa. D'acord, seguim. Avui un dia molt millor, No sé per què, però molt més animat. Okay, we have here names. I'm Didier. I am Sylvie. And they are traveling also Europe, but they are heading north, I'm heading south, and they've been to No, Berat. Berat. Do you like it? Yes, really, it's a it was very nice city. Kind people. Very. You come from France and you are doing this. Our topic is how to allow everybody have good and local food. Uh-huh. And not And expensive. for instance, tomorrow we go in Tirana to interview the food bank. The food bank of Albania. I understand. So Yeah. like a social also cause. yeah. No? So you've traveled how many countries already in Europe? For the moment, we travel through 11 countries 11. from north to Albania. What was the country with the best food for you? France. Excluding France. Let's exclude France. You're biased. And after Here, it's good. Albania. It's Yeah, the Albania is freshest very- food. yes. And the worst? the worst, Denmark. Denmark. It's sure it's Denmark, yes. Okay. Kindest people. Kindest people here in Yeah, Albania, Albania. that's sure. Albania, we love Yes. Albania. And maybe like not so welcoming people. What was the country? Maybe Estonia. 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 Maybe, it was- maybe. I have some Estonian friends and Because it was Yes. a short travel in Estonia. It was in winter. In winter, Yes. and, bad mood in winters. Yes. Okay, well, I will keep going. I go slower than you. How many kilometers do you do a day, more or less? 50. 50? 50, Ah, okay. yeah. Okay. You're chilling. Slow. Yeah, Very very slow. slow. Very slow. Very good. Pleasure. We- Pleasure. Thank- We want to take time to meet people. It's the most important for us is meeting people. Perxendete. Des del japonès i l'ucranià que em vaig trobar a Croàcia, us en recordeu? Ja fa un mes, no havia trobat a ningú més, tu. Hi ha una cosa que no ha quedat gravada perquè ja havia pagat la gravació, que era molt graciosa, que és que la dona, que ara no me'n recordo el nom, perdó, em diu, ets estudiant? I jo, no, tinc 38 anys. Llavors em trec la gorra i diu, vale, perdó, sí, és que m'he afaitat, tal. Bueno, tu, doncs molt bé. Doncs aquesta gent diu que... Perxendeti. Aquesta gent diu que el país que els està agradant més és Albània. Ostres, i el que estan menjant millor. Diuen que als supermercats no hi ha bon menjar, però si vas a llocs locals on la gent ven les seves verdures, els seus ous, molt bé. Les 11:15, massa d'hora per dinar? Potser sí, però tinc gana i estic a un poble i no sé quan tornaré a passar per un altre poble perquè tota aquesta zona és molt rural. Avui tenia clar que volia dinar a un restaurant, el que no tenia clar és que si el trobaria. I de fet n'hi ha un allà que està tancat i dic, ostres, tal, hauré de parar a un supermercat, no? Doncs no, tu, mira, he trobat aquest lloc d'aquí i resulta que paren al mateix temps que jo, un pare i un fill, i el pare parla italià, viu a Itàlia, i a més parla anglès també, i m'ha dit que sí, que aquí fan dinar. I, ostres, si no hagués sigut per ell, jo no ho sabia, perquè jo té pinta de bar normal. I fins i tot m'ha ajudat a demanar, perquè ja ha vingut aquí, coneix i sap el que és bo, i m'ha demanat algun arròs, que no me'n recordo el nom,
diu que és molt bo. Bueno, veurem. He aprofitat per posar aquí la tenda a secar, que ja veig que s'està secant, aquí amb la calor. És molt important secar la tenda, perquè si no a la nit, quan la fiques, és com que t'entra humitat a dintre la tenda i és com bastant desagradable i no deu ser bo. Sono venuto qua a piedi. Da Barcellona. Da Barcellona? 105 giorni. Porca miseria. E vado a Istanbul. Ma Istanbul. Ciao. Ciao. Hi ha dies que sí i hi ha dies que no, i avui és un dia que sí. Pilaf. Pilaf és com es diu l'arròs aquest, que té... Ui, he d'engegar el trac. Sempre igual, Té molt d'oli, però crec que això és safrà, el color crec, i després les salsitxes. Boníssim, boníssim tot, molt bo, molt bo. Bé, he estat parlant bastant d'estona amb el Neidi, crec que es deia, que és l'home aquest que viu a Itàlia, i té un restaurant allà, a Siena, Trattoria La Torre. Aneu-hi si passeu per Siena, perquè aquest tio és un crac. M'ha convidat a dinar. Jo, home, no cal. No, sí, s'ha entusiasmat en l'aventura i m'ha convidat a dinar i bueno, m'ha dit que vagi a la seva trattoria, tal. Molt bé, tu. M'ha donat també aigua, m'ha donat una Fanta i a més m'ha convidat a casa seva. M'ha dit que em porta amb cotxe fins a casa seva, que avui celebren la festa de la primavera, que es veu que és una cosa que es celebra molt aquí a Albània. Clar, jo no m'he enterat. Es veu que tant ahir com avui al migdia nit fan unes festes. Però clar, no puc. Però bueno, m'ha donat consells, perquè clar, ha dit que anava a Berat i m'ha dit vés per aquí, vés per allà, perquè aquestes muntanyes són maques, tal. Doncs li he fet cas. La ruta no em desvia molt de la ruta, per tant, va bé. Bona tarda. Gairebé les 3. Magnífic, no? Quin canvi de paisatge, quin canvi de verd, d'aquest llac, de les oliveres, dels camins, de tot. Que radical canvi respecte a aquest matí i respecte a ahir. M'agrada moltíssim això, és espectacular. Ara sí, Albània. Ara sí. Bé, porto ja 26 quilòmetres i, 500 de desnivell positiu tot això són turonets que vas pujant i baixant. Em recorda una mica la Toscana o a l'Urgell, aquestes zones de Catalunya, no? Que a la primavera tenen aquest color tan verd i aquestes turonets. Bé, seguim, a veure si puc fer 35 quilòmetres avui per apropar-me a Berat, crec que es deia el poble, ja m'he oblidat 40 vegades, i arribar-hi demà. Voleu veure com és un cementiri a Albània? Doncs la primera impressió és que és molt similar als nostres. Anem a veure, són típiques tombes, no? Pel que sembla. Aquí tenen la cara del senyor, la que va morir. No veig cap creu, perquè imagino que no deuen ser catòlics ni cristians, però tampoc veig
cap símbol àrab, tampoc sou cap experta. Sí que veig que tots tenen la foto de la persona en qüestió i unes vistes genials, tu. Espectacular, Això és preciós. Aquesta vista d'aquí ara és preciosa. Top 5 paisatges de moment de la volta amb una peu, No sabria on ficar-lo, però... Buah. Buah. Genial. Hem d'anar cap allà, aquella ciutat, que no recordo el nom, comença per ser trencada. Som-hi. Actualització, gairebé a les 5 de la tarda, a punt d'arribar a un poble que es diu Kosovo, l'últim poble del dia. Avui el repte Clean Iron crec que serà bastant fàcil perquè hi ha aquí una de porqueria. Vinga, anem a recollir-la. Recordeu que estic fent un repte per cada país que passo i el repte d'Albània és recollir cada dia una bossa amb escombraries i tirar-la al container. Zero. 3, no? Bilbao. Girona 3, Bilbao 0. 0. Madrid, Atlético Madrid, Getafe 1-0. Sí. Esta serà Madrid. Madrid-Elche. Madrid-Elche. Madrid? No. No, Madrid no. Barça sí. Barça Barça sí. Domani. Domani, Barça. Domani, Barça, Barça-Sevilla. Barça-Sevilla. Sí. Piace Barça? No. No? Che peccato. Grazie. Ciao, ciao, ciao. Aquest senyor seguia la Lliga i em comença a dir Girona, sí, ha guanyat avui el Girona 3-0. I després li dic, el Barça, però t'agrada el Barça? I diu, no. Bueno, ja ho heu vist. He comprat aigua i galetes per demà esmorzar. Jo, sincerament, avui crec que hauré de menjar el sopar fred, perquè no tenen gas arreu, enlloc. D'acord, doncs he sortit del poble, he seguit la pista una mica, i camí d'allà he vist el prat aquest on estic ara, que feia així un turonet, i dic, a la part de dalt serà pla. I, efectivament, és pla, i aquí està bé. Allà hi ha com una carretera, bueno, una altra pista, i se sent algun soroll d'un gos i d'algú, però aquesta massa d'arbres i els arbustos em protegeixen. Tenim vistes a tota la plana fluvial amb tots els conreus i tenim vistes a aquella espècie de llac. Això, el mapa, el mapi, ho marca com aiguamolls. Deu ser un llac molt poc profund. Demà investigarem perquè demà hem d'anar per allà. Només hi ha un problema d'aquest lloc i és que, mireu, no sé si es veu, però estem al costat d'un cementiri. Bueno, tu, més tranquil·litat, no? Mai he dormit tan a prop d'un cementiri, D'acord, molt bé. Planto la tenda. 36 quilòmetres i pico, 600 i pico de desnivell positiu, 2 cafès, 3 refrescos i de diners m'he gastat 4 euros només. No m'han deixat gastar més, m'han convidat. Bé, quines vistes, de les meves acampades de la volta amb una peu, i avui Albània s'ha transformat completament. De ser un país bastant meh, no? Aquests primers dies havien sigut bastant meh, avui ha sigut un canvi absolutament radical. Això també m'ha fet pujar l'ànim i avui estic, no diré eufòric, però molt animat i ha sigut un gran dia i estic molt content. No he dit una cosa, que és que m'he fet mal al genoll, perquè pensava que... Mira, m'he donat un cop. Mentre estava dinant, m'he donat un cop amb una espècie de peu de parasol que hi havia allà posat al bar i estic secant la tenda aquí i tal i qual. I jo pensava que seria només un cop i per això no he dit res. Dic, bueno, se'm passarà.
Però, ostres, tot el dia he estat caminant mig coix. Espero que només sigui un cop. Em fa mal, però ja et dic que he sigut pa, no? Em prendré ara una mica d'ibuprofè com a antiinflamatori i ja està. Bueno, demà a veure què tal. Val, 2 coses abans d'acabar el dia d'avui. Una, sempre m'oblido, però ho he de dir, escolteu el podcast. El podcast El món als teus peus, disponible a Spotify, i teniu a la descripció del vídeo l'enllaç per anar a escoltar el podcast, i també a la web teniu l'apartat podcast. Surt els dimarts, avui ho veureu diumenge, per tant és una mica estrany, però és que sempre m'oblido de dir-ho, i és molt important perquè el gravo amb el Sergi Marín, que és un professional de la ràdio, i fica unes veus de fons, unes músiques, uns efectes. Queda guapíssim el podcast. Si no sou oients, us recomano que ho sigueu. És gratis. I després, demà arribo a Berat, ciutat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Ja en parlarem demà. Només dic que allà faré un dia de descans i allà és on enviaré les postals d'Albània. Ahir vam parlar de les postals per una cosa negativa, avui una cosa positiva, que és que les enviaré d'Albània aquest mes. Per què no des de Grècia, que és Unió Europea i potser és més fàcil? Bé, és que a Grècia estaré gairebé un mes, si no un mes sencer, perquè és un país gran. Llavors, la de l'abril serà la que enviaré a Grècia. Llavors, que no té gaire gràcia enviar 2 postals del mateix país, no? Jo crec que és millor canviar. Llavors, doncs, les enviaré d'aquí d'Albània i, si algú vol la postal d'Albània, que s'apunti. Bona nit.